del grup Carles Esteve, del grup parlamentari Compromís, que defensarà la iniciativa, la proposta de resolució 22.952 dels grups parlamentaris Socialista, Compromís i Unides Podem, per un temps màxim de 3 minuts. Com vostè vulgui, senyoria. Bon dia, senyories. És el poquet que sé dir en llengua de signes. M'ho ha ensenyat la companya Pilar Lima i espero que en el que queda de legislatura aprendré prou més. Ens demana el dia d'avui, el Dia Internacional de la Llengua de Signes, que fem un esforç, especialment les persones que ens dediquem a la vida pública, per aprendre, per normalitzar i per divulgar a sols. Els convide a aprendre, encara que sigui a dos o tres cosetes, i fem-ho possible. Senyories, no hem parat. El Botànic no s'ha permès ni un segon de descans des de l'inici de la pandèmia. S'haurà encertat més o menys, però ningú podrà dir que no s'ha dedicat fins a l'últim esforç per fer tot allò possible per tard d'evitar mals majors. I hem après molt, d'aquesta nova realitat que ens ha colpejat amb crudesa, recordant-nos la vulnerabilitat de l'ésser humà. Hem après que necessitem una altra forma d'acompanyar els nostres majors i per això necessitem una inversió extraordinària de recursos que es dedicarà a crear més places públiques, especialment en residències. Però no només cal augmentar l'oferta en quantitat. Hem d'apostar decididament, per una altra forma que millore les condicions de vida i les convertisca en veritables llars, lluny dels episodis macabres que hem viscut en els últims mesos a mans de qui entén que això és una forma de guanyar diners. També és una prioritat avançar en el desenvolupament de la renda valenciana d'inclusió en totes les seues vessants i la coordinació urgent amb el nou ingrés mínim vital. I és que, senyories, no tot és finançament. Necessitem augmentar la quantitat de tècnics dedicats a resoldre les sol·licituds i torni a recordar que la nostra és la segona comunitat amb menys funcionaris per habitant. Ara que el consens en la necessitat d'inversió pública, una vegada hem abandonat els dogmes neoliberals, no es qüestiona, haurem de concloure que necessitem sí o sí més capacitat, més múscul administratiu per tard de fer efectiva i sedició. Com m'ha recordat el senyor Calvo, avui és el Dia Internacional contra l'explotació sexual i el tràfic de xiquets i xiquetes. I és per això que també en el marc del pacte valencià contra la violència de gènere i masclista proposarem un acompanyament personalitzat que oferisca alternatives a les dones que han estat prostituïdes. I acabe convidant a que ens posem les ulleres joves que ens proposa el Consell Valencià de la Joventut. No sols per a fer aquest debat i definir les prioritats, també per tard de fer-les efectives en uns pressupostos en els que el Botànic haurà d'afirmar, sense dubte, un sistema d'acompanyament als projectes vitals de les persones joves. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyoria. El torn en contra d'aquesta presentació de la... Resulta quan... Com a mínim irònic, no?, que vostè faci referència a que som la penúltima autonomia en quant a la gestió de la dependència. Sap quin lloc ocupàvem en 2015 quan el seu partit va abandonar la gestió? L'últim. És complicat eixir del forat negre en el que el govern del Partit Popular va deixar centenars de milers de persones que morien esperant la resolució d'un expedient de dependència. És complicat. I és molt osat que vostè vinga avui a plantejar que no estem gestionant. Mira, li vaig a dir el que ha passat estos mesos, que s'ha dedicat la senyora vicepresidenta a gestionar. I quin és el resultat d'això? Que la Comunitat Valenciana lidera absolutament en un 10% el creixement de persones beneficiàries de la dependència. I vostè ve així a tirar-nos en cara això, que no s'està gestionant en la resta de l'Estat. S'ha quedat totalment parat per l'aparició de la pandèmia. I així estem parlant de que són quasi 98.000 les persones que estan rebent la dependència. Evidentment, estem per créixer. Evidentment, ens ha de llevar la son la quantitat de persones que encara falten. Però no li admeto això.
Som la penúltima, afortunadament ja no som l'última. I després parla de la qüestió de les residències. Sembla que de la resta de les 10 propostes ninguna li ha semblat suficientment interessant com està de residències. Sí, i ho he dit molt clar. Mireu, ho va dir el senyor president. 510 milions d'euros dedicats a la creació de noves places, no només de residències, i sobretot, no només a la creació de places. El que hem de parlar és quin tipus de places, quin tipus d'acompanyament a les persones majors. Hem d'avançar, sí, en l'atenció domiciliària. Hem d'avançar, sí, en que cada persona decidisca el model de vida que vol. Hem d'avançar, sí, en la dignitat de les residències i en no amuntonar els majors en residències en les que no sabem el que està passant. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyoria.